Primer de tot, dir que tant de bo no s'hagués de celebrar el Dia de la Dona. Que això voldria dir que la societat, tant des de l'educació i la cultura, ha aconseguit que tota la ciutadania, tant els homes com les dones, tinguéssim els mateixos drets i que mútuament ens enriquim.